Per a nosaltres, per al grup Aigües de València, és un honor participar en una festa tan, tan bonica. El grup Aigües de València està en tot el territori nacional i en l'estranger, però València, lògicament, la porta en el cor i tot el que siga patrocinar events i dinamitzar la ciutat, pues saps que estàs al teu costat, alcalde. Per a nosaltres estar en Bonica Fest és un orgull i espero i estic segur que serà un èxit.